Des de l'Ajuntament de Castelló hem enviat més de 1.500 cartes a totes les famílies que tenen xiquets nascuts el 2013 i que són qui poden optar a aquestes places en les aules de 2 a 3 anys que s'obriran a partir d'octubre en 3 escoles de Castelló, en aquest programa pilot impulsat des de la Generalitat. Les escoles són el Mestre Canós, el Bisbe Climent i l'Antonio Armelles. En aquesta carta s'explica i s'especifica totes les coses que tenen que fer i tota la documentació que tenen que aportar. L'imprès que han de recollir el trobaran en les dependències municipals de les tenències d'alcaldia i en Registre General d'Entrada. També el poden tindre en el negoci de Cultura i Educació.